Les dones en el món de la política catalana va ser el tema a tractar el dimarts passat al Centre Cultural. Montserrat Candini, de Convergència i Unió, va puntualitzar la importància de la igualtat de gènere, així com la feina dels caps d'estat i de govern dels diferents països. L'agrupació local de Convergència i Unió va promoure aquest dimarts una xerrada sobre les dones en el món de la política del nostre país. La conferència va anar a càrrec de Montserrat Candini, portaveu adjunta de CiU al Senat i del grup municipal del seu partit a Calella. L'oportunitat que et dona la política de conèixer gent, de conèixer moltíssims problemes, i amb això sí que crec que les dones incorporem un valor afegit que potser als homes els hi costa més, no? Que és que d'una manera molt més innata intuïm i percebem, el sentiment d'aquelles persones que estrellada determinades qüestions. Candini va destacar en la seva intervenció l'experiència que les dones poden aportar en el món de la política, així com la importància de trencar tòpics pel que fa als trets específics d'homes i dones. La senadora va realçar el fet que alguns països, com ara Xile i Alemanya, ja tenen caps d'estat o de govern femenins, però tot i els progressos fets, la presència femenina a la vida política és inferior a la masculina, fins i tot en els països de més tradició democràtica. Mateix, si vas, per exemple, a les universitats, et diuen que, en fi, majoritàriament són dones, les dones són majoritàriament les que destaquen més des d'un punt de vista, doncs, diguem-ne, de les notes, dels resultats, de l'actitud. A les mateixes empreses, quan parles amb directors de grans empreses o de petites empreses, directors de recursos humans, et diuen que a l'hora, diguem-ne, d'entrevistar entre un home i una dona, la dona sempre té aquest valor afegit d'una intel·ligència més emocional. El públic, que rondava la trentena de persones, va poder aportar la seva visió sobre el tema en el debat que es va portar a terme al final de la conferència.